Hola, hola, què tal? Com va? Això només és un vídeo molt curtet que començarà tota una sèrie de diferents vídeos que anirem pujant setmana a setmana a mesura que avancem a classe. Bàsicament aquí vos volia mostrar, això és la pantalla principal, nosaltres farem servir el programa CPCAT, és que aquí podeu canviar el sistema d'unitats i després és vàlid per tots els programes. Jo vos recomano que tingueu sistemes d'unitats sistema internacional, com veus aquí, perquè és el que se basa en les normatives. Per tant, crec que és el més convenient. Jo a vosaltres no posaria l'MKS, que és el que molts teniu surt per defecte, però el sistema internacional. Li fem acceptar i ara ja sí que el programa que vulguem fer servir dels diferents, estructures, instal·lació, gestió, pressupostos, etc. Quan surti unitats, sortirà el sistema internacional. El que farem nosaltres és el CPCAT, per tant, doneu el CPCAT i ja s'obrirà i sortirà tot. Bé, això és tot de moment. Ara s'obrirà el programa, que tarda una estoneta, i en els següents vídeos veureu com funciona.